I've just seen her face, I can't forget the time or place where we just met. She's just a girl for me and I want all the world to see we've met. I'd have been another day, I might have looked the other way, and I'd have never been aware. But as it is, I'll dream of her tonight. Die, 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 die. Falling, yes I am falling, and she keeps calling me back again. I have never known the like of this. I've been alone and I have missed things and kept out of sight, but other girls were never quite like this. Falling, yes I am falling, and she keeps calling me back again. Jo, com segurament no es nota, represento França i m'agradaria començar per dir que França, quan va caure la monarquia als inicis de... bueno, a l'inici de l'edat moderna, si no m'equivoco, era un país... exactament, era un país que lluitava pels drets del poble i perquè les decisions fossin de tothom i per tothom. Llavors, últimament, això ja no es veu a França, ja que ara és un país amb molts problemes de racisme i de discriminació de les minories. Bona tarda, senyors, senyoretes. Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a tots els que han fet possible la meva invitació a aquest establiment i m'agradaria parlar sobre els problemes del meu país, Mèxico, papà. El principal i major problema que té el meu país, Mèxic, és la inseguretat als carrers i la delinqüència. Això té fruit als joves immigrants que venen al país de Mèxic a robar i a delinquir les normes establertes. Bueno, aquí estic jo per parlar dels principals problemes del meu país, que és Aràbia Saudita. El principal problema que tenim actualment és la pobresa que seria de part dels nens. Després estan els altres, que bueno, hi ha la part, es divideix en dues parts, els rics, perquè hi ha molts rics per el petroli, i els pobres. Pues a mi m'agradaria canviar d'aquest país és que la gent pobra també, com ho diria, pugui guanyar més diners a altres treballs. Hola, vaig a presentar Mongòlia, el segon millor país, el primer és Espanya, clarament. En Ulan-Bator, la capital de Mongòlia, la contaminació és apocalíptic i el problema és el canvi climàtic i l'escalfament global. Hablo de India y pues la violencia en India es a causa de la religió. Un 80% de la població és l'Islam, la segona religió, el 13% el budisme i el jainisme i el sikhisme conformen entre tots el 3% de la població. Bueno, doncs, per això, entre les religions, perquè volen normes diferents i religions diferents, es peguen i tot i s'enfaden. En l'agenda mundial podem trobar un punt on Argentina té un gran problema ambiental, ja que representa el 0,88 del tant per cent on més afecta el canvi climàtic, doncs el 0,88% és Argentina. Aquest problema ambiental és causat pel canvi climàtic, per la contaminació atmosfèrica, per les inundacions i per la desertificació. Això, o sigui, que ja els punts que s'han fet ja no es pot tirar endarrere, però sí que seria convenient que es frenés el ritme i això s'ha de fer conscienciant els ciutadans. Jo primer de tot volia aclarir que visca la reina d'Anglaterra. Després, el meu problema és que aquests últims anys, a 2014 ja comença això, però a Escòcia, del nostre país, es vol independitzar del Regne Unit, cosa que el 2014 va fer un referèndum i això no va funcionar.
però ara, amb les polítiques del coronavirus i de una mica la mala gestió que hem fet, però bueno, coses minoritàries, han tornat a voler fer un referèndum i a les enquestes ha sortit que un 56% pot votar que sí, que es vol independitzar. El nostre problema és que no volem que s'independitzi perquè, hombre, ens aporta terres, dinerito i no volem això. Com ens volem independitzar del... Hola! La zona del nord d'Islàndia. Más no, hombre! La zona del nord d'Irlanda. Lo veto!